Me gusta la nuestra fet els nens i nenes de tercer, i en el moment que s'obri la porta entrareu al món de les figures del pessebre. Mireu passant molt de poquet a poquet i anar mirant totes les figuretes del pessebre que us volem dedicar a aquest Nadal. Ho hem fet per primera vegada. Doncs entreu al món de les figures del pessebre.
Bona tarda. Us donem la benvinguda al pessebre vivent que hem fet amb molta il·lusió al poema que són les figures del pessebre i us convidem a que amb la vostra passejada aneu identificant aquesta dona catenta, la vella cafil, el pescador i doncs això. Aquesta és la nostra felicitació de Nadal, moltes gràcies per la col·laboració, esperem que t'agradi molt. Pugeu així fila de un. Aviam l'anunciació, que és el primer que avisa que està un nen Jesús.